Soc la Begoña Vizcaíno Gispert, soc de Reus i tinc 21 anys. Hi ha professors aquí dins que jo considero que són referents dins del món TIC i han participat en moltíssimes coses que després nosaltres hem estudiat. El que més m'agrada i el que quasi que podria dir que és de les coses més interessants que m'ha donat l'oportunitat la UPC de fer és que vaig participar en un projecte de cooperació. Vaig anar a Sierra Leone amb un projecte que organitzava l'Hospital Sant Joan de Déu perquè ells tenen un hospital agermanat a Sierra Leone i a més tenen una escola d'infermeria al costat mateix de l'hospital. I nosaltres el que vam fer va ser, vam anar a posar wifi a l'hospital i a les oficines i tal, vam instal·lar una intranet a l'escola d'infermeria, donar classes d'informàtica als professors de l'escola d'infermeria i nosaltres érem el primer grup que hi anàvem, però ja han continuat anant grups. Vam buscar més coses que podríem fer allà perquè hi ha moltíssimes coses a fer.